El millor de la meva feina és poder acompanyar les persones en el seu procés de recuperació. Què és el millor de la meva feina? Acompanyar sense jutjar. Poder aportar la visió més humana en el procediment judicial. L'equip amb el que treballa. Passar les tardes amb els nens i nenes i sentir-te com a casa. El contacte amb les famílies i la proximitat en el tracte. Contribuir en el procés d'empoderament de la dona. Que no hi ha dos dies iguals. Sentir que és d'utilitat per les persones que acompanyem. El millor de la meva feina és poder ajudar a persones que en aquest moment de la seva vida no troben un camí. El dinamisme. Que constantment estic aprenent Y lo propers que som. Es el compromiso que tenemos nosotros con nuestros usuarios y ver el cambio progresivo. La possibilitat de conèixer moltíssimes persones per tot el territori i també la possibilitat de crear i pensar projectes nous per millorar l'atenció de les persones. L'oportunitat d'aprendre coses noves cada dia. Es poder ajudar les dones víctimes de violència de gènere a prendre consciència de la situació viscuda. Contribuir una mica a fer el món una mica més just. Ayudar a las personas que vienen a él, tanto socialmente como laboralmente. El millor de la meva feina és poder treballar en un equip multidisciplinar. Poder fer un treball amb un equip per aportar el nostre granet per millorar la societat. Conèixer situacions vitals molt diferents. L'atenció directa amb les persones. Doncs el vincle que crees amb les persones amb les que treballes. És el poder treballar amb les famílies i amb els seus infants en els primers mesos de vida. El millor de la meva feina és l'oportunitat de treballar per una societat més justa. Una de les coses que defineix el nostre servei és la tenacitat amb la que vetllem pels drets i els interessos de les víctimes. El respecte a les dones. Poder treballar de manera individual y personalitzada amb els nostres usuaris. Ser muy próximos con los usuarios. És la calidesa i la humanitat que transmetem a les víctimes durant el procediment judicial. L'acompanyament. L'adaptabilitat a la persona. Que som la cara amable del jutjat. Que és de proximitat i itinerant. Una presència empàtica que intenta apoderar sense ser intrusiva. El que defineix el meu servei és poder apoderar les persones perquè participin de forma proactiva dins del procediment judicial. Empoderament, capacitats i autonomia. A la vegada, una de les característiques també principals de l'espai és el treball comunitari i la participació de diferents professionals que fan que el projecte sigui possible. Que es treballa pel benestar de les persones i per donar oportunitats. A vegades complicat, però també molt gratificant. El treball en xarxa I la intervenció amb infants i famílies. La proximitat i el respecte a la voluntat de la persona. L'acompanyament a la presa de decisions i el suport a les persones. Individualitzem a les persones i els donem el seu espai. El suport i l'acompanyament. Escoltar, recolzar i respectar. Doncs que ens centrem en la persona i fem acompanyament per promoure la seva autonomia. La llum dintre de la foscor. Les meves companyes d'equip em defineixen com una persona amb bona capacitat per planificar i organitzar. Amb actitud positiva. Les meves companyes em defineixen com una persona molt atenta. Resolutiva. Decidida. Responsable. Resolutiu. Empàtica. Crec que les meves companyes em defineixen com una persona que aporta serenitat. La alegria de la huerta. Todoterreno. I les persones amb què he treballat normalment em defineixen com una persona alegre, amb un sentit de l'humor, però bastant perseverant amb la feina i compromesa. Atenta, acollidora i implicada. Comunicativa i resolutiva. Atenta, meticulosa i implicada amb el que faig. Les meves companyes em definirien com una persona assertiva. Doncs no ho sé ben bé. Jo espero com una bona persona. Crec que alegre. Y mis compañeros me definen como una persona muy racional y que siempre intenta ayudar. Motivat. Propera. Me definen como oxígeno. Divertida. Assenyada. Implicada. Meticulosa. Com et defineixen els teus companys? Respectuós. Saleroso. Propera. Allocada. Com una persona facilitadora. Resolutiva. Pues no ho sé, la veritat. Simpàtic. Amb molta paciència. Responsables. Properes. Compromeses i empàtiques. Responsable, optimista i activa.
Amb una paraula, com es defineixen els teus companys i companyes? La princesa dels números. Per mi, interès és tolerància. Interès és entusiasme. Per mi, interès és inclusió. Interès és diversitat. Per mi, interès és gènere. Lluitar pel teu futur. Interès és formació. Interès és serveis socials. Oportunitats. Família. Integració. Acompanyament. Interès és treball social. Il·lusió. Interès és una nova oportunitat. Per a mi, interès és generositat. Interès és oportunitats. Oportunitats per començar. Tolerància. Treball en equip. Interès és somnis i reptes. Crear amb l'altre. Compartir. A vegades agòbio, però moltes més il·lusió. Interès és diversitat. Empatia. Interès és compromís. Inclusió. Interès és família. Interès és compromís. Interès és dinamisme. Persones. Sí? Vale? Ok? Vinga, va, està bé. Bravo! Què és el millor de la teva feina? Treballar amb i per persones. Molt bé. Què creus que defineix el teu servei? L'adaptabilitat a les persones amb les que treballem. Avisos 35! El millor de la meva feina és el contacte diari amb les persones que tenem. Som un pacient. Hola, soy Pilar, insertora laboral del Servicio Laboral de Lactos. Hay dos cosas que no... Let it go. Creo que la feina és el contacte diari amb les persones que tenem, el constant... Prendre peste. És que no passo d'aquí, Andrea. Què és el millor de la teva feina? Doncs l'acompanyament... Ai, perdó, és el que m'ha equivocat. El millor de la meva feina... Des de la plaça Mercadal de Reus, l'equip de mesures penals alternatives a Tarragona Sud us desitgem... Felicitats, Interès! Què és el millor de la teva feina? Conciliació. Què defineix? Me cagis a la mar! Què és el millor de la teva feina? El millor de l'espai materno-infantil. Què és el millor de la teva feina? Compromeses. I a la vegada... L'equip de mesures penals alternatives de Girona Nord us desitja... Feliç aniversari! ¿No estamos tensas? No, nada. Interés